setembre del any 1983 fou l'última volta que la Mare de Déu pujava a la parròquia de Santa Marta. En este reportatge podran veure vostès com les andes de la patrona encara passaven per damunt de les vigues. Avui això ja no és possible. Rodríguez, y de que...
Cáncer i senyora Amparo del Puente. Déu es tinga a tots en la glòria. Thank you.
no tingueu parats, que no tingueu parats. Ai, parats, que no. I que vinguin ja.